Bon dia. De nou ací, en Estrasburg, en la seu parlamentària, on celebrem les sessions plenàries. I ja sabeu que són sessions molt apretades, en moltíssim contingut, i sempre seleccionem algun punt que considerem més interessant. En aquest cas, el punt és el del primer informe que es va votar ací, que és l'informe Tarabella, que és el nom del diputat que el porta a terme. I és un informe que parlava de la situació de la dona en l'any 2013, la situació de la dona a Europa en l'any 2013. Un informe molt contundent, que deixa molt clar que la situació de la igualtat entre homes i dones s'ha aturat, que l'evolució s'ha aturat i que fins i tot hem anat cap arrere, que deixa molt clarament indicat que les polítiques d'austeritat han atacat sobretot a les dones i han incidit en que aquesta igualtat no s'aconseguisca, que parla de la lacra absoluta i de la misèria moral que implica la violència contra les dones, una violència contra les dones que continua tenint una presència absolutament impresentable en la nostra societat. Una de cada tres dones ha patit algun tipus de violència. I a més de deixar molt clar els drets de les dones, entre ells també el dret a la lliure decisió sobre l'avortament, acusa a la Comissió Europea i al Consell Europeu d'haver bloquejat dos directives que estan ja aprovades en aquest Parlament i que serien fonamentals per a lluitar per la igualtat, la directiva de la baixa de maternitat i la directiva europea per a introduir un nombre mínim de dones en els consells d'administració de les grans empreses. Doncs bé, esperem que aquest informe, aquesta acusació que va ser aprovat per una majoria molt àmplia en el Parlament, servisca per a modificar les polítiques i per a apostar definitivament per avançar en la igualtat. Sense igualtat no hi ha justícia social. I voldria comentar-vos també, encara que sigui molt breument, aquesta proposta que ha fet la Comissió Europea de la Unió Energètica Europea. Una proposta d'Unió Energètica que vol avançar en la independència energètica d'Europa, estem molt preocupats pel que està passant amb el gas de Rússia, i que per això vol apostar perquè ens interconnectem les xarxes de transmissió energètica. Fabulós, però quin tipus d'energia? Doncs bé, la Comissió torna a parlar de la mateixa. Aposta per el fracking, per l'energia nuclear, pels combustibles fòssils i fins i tot s'inventa una expressió totalment absurda que diu l'energia fòssil neta. L'energia fòssil neta no existeix. Això és una invenció. L'energia fòssil és contaminant, és bruta i a més és caduca. Hem d'apostar per les energies renovables, hem d'apostar per energies en les quals som autosuficients i a més podem crear molts llocs de treball en la seva posada en marxa i a més podem garantir el futur de les noves generacions i podem evitar les conseqüències dramàtiques del canvi climàtic. De tot això, de la Comissió Europea, esta Comissió Europea, suportada per els populars, els liberals i els socialistes, sembla que no vols saber res. I finalment, acabo parlant-vos d'uns convidats molt especials que vindran demà ací a Estrasburg a explicar la seva feina i els problemes que estan trobant. Se tracta del col·lectiu Escola Valenciana, perquè l'intergrup de llengües minoritàries, del qual soc copresident, volem conèixer les realitats de les diferents nacions i pobles i llengües d'Europa. Europa és diversitat i si no reconeguem això, no reconeguem Europa. Escola Valenciana es parlarà de la seva fabulosa feina i dels problemes que el govern del Partit Popular es està posant per a que els xiquets i les xiquetes valencianes tinguin escolarització plena en valencià.